Eva Maria Duarte va néixer el 1919 en Argentina, on se li coneix també pel nom d'Evita. Fou una política i actriu argentina. Va ser també la primera dama d'Argentina durant la presidència del seu home Juan Domingo Perón. Era d'origen molt humil i ja des de jove volia dedicar-se a la interpretació. En 1944 va conèixer a Perón i es van casar, i va ser la seva mà dreta durant tota la campanya electoral que el va portar a la presidència. Gosava de molta simpatia per part del poble i un any després va impulsar la llei del sufragi femení i la pàtria potestat compartida. En 1948 va fundar la Fundació Eva Perón, en la qual es van construir hospitals, residències d'ancians, escoles i la lluita pels drets laborals i socials. Inclús va impulsar el turisme. Va ser proposta per a ser vicepresidenta, però va haver de renunciar per pressions dels grups opositors que no veien en bons ulls que fora una dona la vicepresidenta del país i també a causa del càncer que tenia. Malauradament va morir per aquesta causa amb només 33 anys de vida. Va rebre nombrosos honors i en Argentina és considerada una icona del feminisme. Per què ha sigut una dona important en la història? És una llàstima que aquesta dona només visquera 33 anys. Fou una dona que va seduir el poble, el qual inclús volia que fora vicepresidenta del país i de segur que si haguera viscut més temps haguera arribat a la presidència. A més, va impulsar que les dones argentines pogueren votar i va tindre una tasca social molt extensa.